Hola, amb aquest vídeo tutorial explico com fer una trobada a internet i com carregar-la després al vostre canal de YouTube. En primer lloc hem d'obrir el navegador. Jo el tinc aquí en petit, ara el faig més gran. I hem d'anar a YouTube. Aquí automàticament he entrat al meu espai de YouTube perquè m'ha reconegut, ja que prèviament havia entrat dintre de l'espai Google, però si no ho reconeix, doncs heu d'entrar dintre del vostre compte, aquí afegir un compte i aquí entrant les vostres dades i la vostra contrasenya. D'acord? Bé, doncs llavors, un cop estem a dintre del nostre canal de YouTube, el nostre espai, perdó, de YouTube, hem d'entrar a dintre del nostre canal, clicant aquí, a dalt a l'esquerra, al meu canal. I a dintre del meu canal hem d'anar al punt de gestionar els vídeos, gestor de vídeos, de dalt. Un cop a dintre de gestió de vídeos, el que volem fer és una reproducció en directe. Per tant, cliquem aquí, a dintre el menú de l'esquerra, reproducció en directe. I aquí dintre el que volem fer és crear un esdeveniment, que és la videoconferència pròpiament. Cliquem, per tant, a sobre d'esdeveniment. I bé, ja ho tindríem. Es tracta doncs, de tornar a clicar una altra vegada sobre esdeveniment en directe nou. Cliquem aquí sobre i aquí tenim les dades d'on quedarà emmagatzemat i com. Si voleu públic, ocult o privat, en principi s'ha de posar ocult, perquè d'aquesta manera només tindrà accés la gent que disposi de la URL. Bé, doncs un cop fet això, cliquem sobre emet en directe ara. Tot està llest, d'acord? I entrem a dintre de l'event. Estem a dintre de l'event. Ara el que ens cal és convidar a les altres persones amb les quals volem fer la interacció. Per fer això hem de clicar aquí dalt, sobre el ninotet, convida gent, i llavors podem convidar-les de dues maneres. O bé els enviem per correu electrònic o per WhatsApp o la manera que sigui aquesta adreça, o bé cliquem aquí a la seva adreça de correu electrònic i llavors rebran l'avís en el seu correu electrònic. Per exemple, doncs jo ho faig amb la professora col·lega amb la qual ja hem mantingut diverses videoconferències i per això està enregistrada aquí. Cliquem sobre convida i un cop hem convidat a totes les persones que volem, sobre inicia la missió. D'acord? I ara, perquè la persona a la qual he convidat no està disponible, però si estigués disponible apareixeria en aquest requadre d'aquí baix el seu vídeo. I ja està. Un cop feta l'activitat, s'atura l'emissió clicant aquí a sobre el punt de menú vermell, atura l'emissió. L'emissió s'ha cancel·lat correctament. Perfecte. Tanquem això i tornem als nostres vídeos, al gestor de vídeos. I veureu que ja el tenim aquí dalt. De moment encara s'està processant, però ja està pràcticament disponible aquí dalt. I llavors,
per compartir-lo, és a dir, per fer el lliurament i lliurar-lo a la tasca, doncs cliquem a sobre, i aquest, com que encara s'està processant, ho fem sobre un antic que hagi fet jo, i cliquem aquí sobre, compartir, aquí tenim la URL, o si volem fer-ho més bonic, en comptes de copiar aquesta URL a MineAlignment, fem inserir, llavors ens apareix tot aquest codi, i si inserim tot aquest codi, llavors apareixerà la caràtula del vídeo a dintre de MineAlignment. D'acord? Doncs espero que el vídeo sigui d'utilitat. Vinga, fins una altra.